La pública està en crisi. Durant els últims anys, l'educació pública ha estat sotmesa a desenes de polítiques neoliberals. El Pla Bolonya, la Llei Wert, la LOMCE, les retallades del 2012 i, per què no dir-ho, també la Llei Aragonès han estat els grans motors de la crisi educativa. Les institucions públiques han regalat al mercat un dret fonamental, el dret a l'educació. Tenim presents les declaracions que ahir feia el ministre Castells. El ministre d'Universitats del govern més progressista de la història instava a les universitats públiques a buscar finançament d'empreses privades. Espanya és irreformable. Fins i tot Podemos es suma a la lògica neoliberal que porta 40 anys castigant l'educació pública. Senyor ministre, no ho permetrem. I senyors de Convergència que heu impulsat el mateix tipus de polítiques des del govern de la Generalitat, no ho permetrem. El moviment estudiantil seguirem combatent els atacs a l'ensenyament públic. Seguirem combatent la forma que pren el capitalisme en els nostres centres educatius, la mercantilització. I totes les presents sabem que on hi ha lluita hi ha repressió. Qui combat el capital i les elits s'enfronta a la repressió de l'Estat, del govern de la Generalitat i de totes aquelles institucions que defensen l'estatus quo i els privilegis de la burgesia. Recordem avui a les companyes de la Pública Judici, que ho han viscut en primera persona. 13 companyes que s'enfronten cadascuna a 8,5 anys de presó per defensar l'educació pública i una educació pública on la classe treballadora hi tinguem cabuda. El moviment estudiantil, colze a colze amb el jovent organitzat. Hem estat i serem punta de llança per conquerir tots els drets, per defensar la nostra sobirania i per avançar cap als països catalans socialistes i feministes. El moviment estudiantil hem de liderar un front amb la comunitat educativa, on les retallades i l'infrafinançament s'evidencia més encara amb aquesta pandèmia. Perquè mentre ells miren cap a una altra banda, nosaltres sabem que només amb l'equitat i recursos garantirem el futur. Liderem un front amb la comunitat educativa, liderem una trinxera en defensa dels serveis públics. Serem una peça més en la construcció de la unitat popular, juntament amb els sindicats d'habitatge, casals i ateneus, moviment juvenil, ecologista, feminista, perquè només juntes i organitzades demostrarem que hi ha una altra manera de viure. Aquest 11 de setembre recordem que l'autodeterminació dels països catalans i la construcció del socialisme són l'única via per aconseguir aquesta altra manera de viure. Que la nostra independència ni és simbòlica ni és un canvi de bandera. La nostra independència és per canviar-ho tot. Visca l'educació pública, visca la classe treballadora i visca